Miri, tenint al darrere la Fiscalia, el sistema judicial, el Ministeri d'Interior, la cara A i la cara B, el sistema mediàtic, tot un govern de l'Estat, al darrere molt valent no cal. Per recórrer el primo de Zumosol de les clavegueres de l'Estat no cal ser molt valent, senyor Albiol. La valentia, sap quina és la valentia? Que sabent que et creuran tot tipus de crítiques, una persona com el Pep Guardiola s'avingui a fer un acte de dignitat democràtica, que és a reclamar que la gent pugui votar. Si s'han d'escandalitzar perquè algú reclami el dret a vot és que tenen un problema seriós. I cregui'm, cal ser molt valent. Silenci, sisplau. Cal ser molt valent per plantar-se davant de tota aquesta potència, algunes de les coses que arriben en aquest mateix Parlament, a la comissió que s'està seguint, crec que els haurien d'inquietar. Cal ser molt valent per, malgrat tot això, continuar fidels al mandat del poble de Catalunya. Cregui'm, i no ho faig com una reivindicació de valentia o de coratge, simplement com una vocació de coherència.